L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, ha visitat aquest dissabte la remodelació del Mercat de Provençals integrat dins el Parc de Sant Martí de Barcelona. L'espai ha guanyat més de 4.000 metres quadrats de superfície, noves instal·lacions i ha doblat la capacitat del seu aparcament. Sens dubte, es tracta de les millores més importants que s'han fet des que es va construir el 1974. Els paradistes i els clients s'han mostrat molt satisfets amb aquests canvis. Ve més molta gent, s'ha animat més al mercat, s'ha modernitzat molt, molt bé, me sembla molt bé. Molt bé, està fantàstica i el tema de l'aparcament a dalt facilita molt que puguis venir aquí. Avui amb la que està caient hem vingut amb cotxe, ho deixes aquí dalt, el Carrefour està força bé, molt bé, li dona molta vida al barri. Ve gent nova que està provant a veure a comprar al súper, entren al mercat, donen una volteta, miren les parades, alguna compra, alguna no compra, però bueno. La principal novetat pels veïns la incorporen els 37 comerços que, d'acord amb l'Institut de Mercats, han decidit obrir per les tardes de dimarts a divendres de 7 del matí a 8:45 del vespre. L'alcalde de Barcelona ha aprofitat l'acte per anunciar que en breu s'enllestiran els treballs d'un altre emblemàtic mercat. Els mercats per la nostra ciutat són una joia, creen convivència, creen activitat econòmica al seu voltant, que és el que necessitem. Hi ha tot un conjunt de mercats que s'estan remodelant en aquest moment i escolteu, i dintre de poc inaugurarem, imagineu-se els encants, és a dir, que això dels mercats no para. Els treballs de reforma del mercat dels Provençals van durar 13 mesos i es van fer sense haver d'instal·lar un espai provisional de venda. Avui presenta un aspecte modern amb una nova façana i uns serveis renovats per als comerciants.